L'Ajuntament de Granollers ha celebrat aquest dimarts el ple del mes de març, un dels últims del mandat abans de les eleccions del 28 de maig. Entre d'altres, la sessió ha servit, per exemple, per donar compte de la liquidació del pressupost de l'exercici del 2022, una liquidació que s'ha tancat amb un resultat positiu de 5,8 milions d'euros, una xifra que està per sota del promís dels darrers anys per la crisi pandèmica i per la guerra d'Ucraïna. El ple també ha servit per aprovar diferents modificacions pressupostàries i per tirar endavant un pla estratègic de subvencions de l'Ajuntament per aquest any. De fet, en aquest ple, no ha arribat ni a una hora de durada, han tingut molt protagonisme els números, amb la posada sobre la taula d'informes d'intervenció, el pla anual de control financer per aquest any o el pla pressupostari a mig termini pel període 2024-2026. Mantindrem l'abstenció en el nostre posicionament. Moltes gràcies. Un número 7. Endavant, senyor secretari, amb la lectura.